Presentem la llum de les estrelles mortes de Josep Manel Vidal, Premi Soler i Estruts d'enguany, a banda, és un premi especial perquè arribava a l'edició número, Josep? A quina edició arribava enguany? A la 60, no? Sí, 60, crec que sí. M'has pillat ara que no me'n recordo. Bueno, Josep Manel, benvingut. Gràcies, eh? Benvingut. Moltes gràcies. Presentem esta llum de les estrelles mortes que ha publicat Bullent. Uh-huh. Què trobem així? Un recull de contes, però un recull de contes molt, molt especial. Sí, la llum de les estrelles mortes és un llibre que replega 10 relats, 10 relats que tenen, tots en comú tenen el fet de que els personatges que hi apareixen en tots els relats intenten sobreviure als seus afectes, però a través d'una quotidianitat que es trenca perquè hi ha, diguem-ne, una fissura fantàstica, no? que es posa un poc en qüestió. No? I... Són relats escrits per l'ocasió? Tu ja pensaves en aquest recull de relats o eren relats de diferents èpoques que ara d'alguna manera s'ha juntat, s'ha catalogat? Evidentment hi ha relats de diferents èpoques, no? El que passa és que a mi aquest tipus de relats sempre és una cosa que m'ha fascinat molt, no? El relat així de Calderià, que presenta una mica aixòs defectes o aixòs desperfectes de la realitat que fan que les coses no inquieten una miqueta, aquesta subtilesa inquietant, no? que va a cada història que va fent-se. Evidentment jo els vaig arreplegar perquè tingueren un poc, pues, entraren en la normativa del certamen, no? És evident, no? Però sí que vaig buscar que hi haguera una relació entre tots ells, no? Que hi haguera un cos que poguera unir-los una miqueta. Diguem que aquest cos formava part de la teua manera de narrar o de la teua poètica, també. Sí, correcte, perquè una cosa que la gent diu sobre el relat és que encara estan amerats per aquest lirisme, no? Aquesta prosa poètica, perquè de fet els meus dos primers llibres són llibres de prosa poètica i diguem-ne que és una cosa que no puc desfer-me'n a l'hora de relatar, no? D'imprimir aquesta poètica o aquesta visió un poc més lírica, més musical, més metafòrica, no? Podríem dir-ne. De fet, ho han destacat, però de fet és una de les coses més que més crida l'atenció d'estos relats, no? I aquesta prosa tan acurada, tan lírica, en la que trobes darrere un gran treball d'escriptura. Com ha sigut aquest treball d'escriptura? Costós? Curiosament és una cosa que a mi no em costa. Vull dir que és de natural sol eixir-me així, no? Perquè m'imagino que com que al principi, quan comença a escriure, diuen que el poeta o l'escriptor és un fingidor, no? Intenta d'alguna manera un poc contar allò que viu i allò que veu, però sense que quede evidència que és ell el protagonista de tot allò que fa, no? I aleshores el que vaig fer un poc és anar ensenyant-me, aprenent a contar-ho tot a través dels guants de la metàfora, no? Que no es note una miqueta l'empremta pròpia, individual, sinó que sigui com si fos una cosa més de ficció, no? Que sigui la ficció més la que protagonitza que no la vivència pròpia de l'autor. Sí, però sense tancar, sempre el lector participa en aquests relats, sempre ho deixes molt obert. Eh? Sí. A mi m'encanten els finals oberts, no? La participació de l'autor, del lector, perdó, que pugui imaginar com acabarà o no la cosa aquella que està llegint. Sí. La llum de les estrelles mortes, un miratge que només sosté la distància. Correcte, sí. Ahí està dient moltes coses, eh? Sí, ahir n'hi ha una cosa que a mi sempre m'ha inquietat molt i és el fet de que el comú pensar, no? El pensar de la gent és que allò de que tots som una mena de destins tancats, de que tot allò que nosaltres puguem viure està escrit i que nosaltres simplement anem un poc desenvolupant-se dintre d'un guió que algú hi ha escrit per nosaltres. Això, en certa manera, a mi m'inquieta i m'entristeix alhora, no? I pense que viure d'aquesta manera era un poc com això, no? Com la llum de les estrelles mortes, una cosa que sí, que estem veient, però una cosa que està acabada ja i que està finalitzada. El relat que dona títol a tot el volum és ixe, en concret, i el que planteja una pot ser que sigui el més clar plantejant... I més inquietant, eh? Sí, també, pot ser, sí. Que és el que planteja aquesta distopia, no? Aquest món distòpic en el qual el protagonista vol trencar aquest destí que té marcat des del principi que va néixer i ell vol trencar-lo, no? Per un motiu, no sé, la gent a lo millor pot pensar que es pot muntar una revolució per qualsevol cosa. No, farem spoilers així ara. No, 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 no,
La llum de les estrelles mortes, Premi Soler i Estruig, editat per Edicions del Bollant, Josep Manel Vidal, ha estat un plaer parlar amb tu. I darrere d'aquest llibre que estàs preparant, Poemari, un altre llibre de proses poètiques, te quedes ja en el conte, votes a la novel·la... Jo intento fer de tot, o sigui, no he renunciat a la prosa poètica, però sí que és veritat que, intento que això no siga allò que diem una incursió, és a dir, una entrada i una eixida i ja veuré què passa, sinó intentant un poc explorar el tema de la, narrativa, no? continuaré això. I de fet, jo estic preparant una altra, no una segona part, però sí un altre volum de relats que vagin un poc en la idea de, la llum, no? De la llum de les estrelles mortes. I de, l'enigma i d'aixes respostes, aixes preguntes que no tenen resposta. Correcte. La llum de les estrelles mortes, Josep Manel Vidal, un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies, igualment.